Descobreix els parcs infantils cúbics d'animals. Aquests originals parcs estan formats per cubs modulars que, en unir-se, creen la figura d'un animal gegant. Hi ha molts models, des d'un simpàtic porc o un divertit cocodril, fins a un imponent elefant, una elegant girafa, un tendre coala, una ovella o un pingüí. No només aporten diversió, sinó que es converteixen en autèntics icones del municipi o de l'espai públic on s'instal·len. Fabricats a Espanya amb materials d'alta qualitat, aquests parcs ofereixen un recorregut interior ple d'activitats: escales, xarxes, parets d'escalada, tubs, passadissos, tobogans i barres de bomber que faran gaudir nens i nenes de totes les edats. A més, a YouTube pots veure vídeos que mostren l'interior de cada parc per triar el model que millor s'adapti al teu espai. I, per descomptat, compleixen totes les normes europees de seguretat per a parcs públics, garantint diversió amb total tranquil·litat per als més petits.